La sentència del Tribunal Arbitral de l'Esport avala el reconeixement internacional de la Federació Catalana de Bowling, però a més la sentència confirma que els estatuts de les federacions internacionals prevalen sobre les legislacions esportives dels estats. Amb aquesta sentència, els articles més intervencionistes de la llei de l'esport espanyola es poden considerar derogats. Les federacions internacionals són ens privats que són sobiranes per elegir, determinar com funcionen i que són les seves pròpies normes les que s'hauran d'aplicar per decidir sobre les peticions o exclusions de nous membres, no les legislacions dels estats. Segona qüestió, no constitueix un principi general de l'esport en la seva dimensió internacional, no constitueix un principi general de l'esport el fet de que hi hagi una sola representació per l'Estat. Les voy a enseñar el pasaporte que tiene este señor y los demás representantes de la Federación Catalana. Este es el pasaporte. Y aquí pone España. Ara no tindria cap sentit, cap ni un, que el senyor president d'una federació aixequés un passaport i digués, goita, aquest és el conflicte. Gairebé 50 federacions catalanes poden demanar ja el seu reconeixement internacional, algunes de tan importants com la de bàsquet, l'handbol, la natació o l'atletisme. Una altra cosa és que després les respectives federacions internacionals votin favorablement o no.